Imagina un lloc on tot és tan rodó com aquest bol de gazpacho, aquesta pizza o aquest tomàquet. Un lloc on les coses són rodones, no pel plaer de ser-ho, sinó perquè s'han produït de manera circular. Un lloc on els processos, des que els productes creixen a la terra fins que arriben a casa teva, són 100% sostenibles i circulars. Benvinguts a l'Agroparc. El cercle s'inicia als nostres camps, on conviuen fruiters, vinyes, granges, hivernacles tecnificats i plaques fotovoltaiques. A través dels hivernacles, controlem perfectament l'aigua, la llum, la temperatura i l'ambient dels cultius per aconseguir aliments diversos i de millor qualitat. I, a més, reduïm l'impacte en el medi ambient. L'agroparc absorbirà més CO2 del que genera la seva pròpia activitat. Però anem pas a pas. A l'agroparc reguem amb 3 tipus d'aigua, que acumulem en unes basses que ens permeten ser autosuficients. La dosifiquem per microgoteig i controlem en tot moment la humitat, tant de la planta com del sòl. Gràcies a tot això, per cada quilo de tomàquet que produïm, estalviem 51 litres d'aigua. Els nostres fruiters creixen sense fertilitzants artificials, ja que s'alimenten del que genera la mateixa natura. Cobertes vegetals, micorrises i altres microorganismes que ens ajuden a captar el nitrogen de l'atmosfera. Aprofitem els residus orgànics de les nostres granges, camps i indústria per produir energia renovable en forma de biogàs mitjançant tractament biològic. Separem el CO2 del biogàs i l'utilitzem per alimentar les plantes dels hivernacles. A més, els residus orgànics també els transformem en compost 100% natural. Amb les restes de poda i plantes, generem la biomassa que, mitjançant calderes de vapor, convertim en energia tant per a l'agroindústria com per als hivernacles. Una energia natural que complementem amb les plaques fotovoltaiques repartides per tot l'agroparc i amb l'extracció geotèrmica a més de 80 metres sota terra. Això fa que els productes produïts a l'agroparc siguin 100% sostenibles i circulars. Una vegada els fruits han assolit el punt òptim de maduració, els collim i els assignem una matrícula digital que ens indicarà en quin lloc i moment han crescut. Aquí comença la traçabilitat que ens permet controlar el recorregut de tots els nostres productes, des de la llavor fins que arriben al client final. Les hortalisses es converteixen en els ingredients principals de receptes naturals i s'envasen en recipients 100% reciclables i circulars, que gràcies a la seva valorització es podran recollir a les botigues i tornar a reciclar. Gràcies a la digitalització, el machine learning i la intel·ligència artificial sobre tota la cadena de valor, produïm exactament allò que sabem que vendrem. Això ens permet produir sense conservants i sense malbaratament. El producte acabat es transporta a les botigues en camions impulsats per biocombustible provinent de les restes orgàniques del mateix agroparc. Sí, ho has sentit bé? L'energia per moure els camions també genera a l'agroparc. Transformem el biogàs que prové dels residus orgànics en biometà o hidrogen, amb els quals farem funcionar la nostra flota de vehicles. Amb 8.000 tones a l'any de residus orgànics, generem 1,6 milions de metres cúbics de biogàs a l'any, que es poden convertir en 175.000 quilograms a l'any d'hidrogen, que ens permeten fer 50.000 quilòmetres al dia en turismes o 6.000 quilòmetres al dia en vehicles pesats. Amb la utilització de vehicles d'hidrogen, evitem l'emissió de 1.400 tones de CO2 a l'any. Això són 78 voltes al món en avió. Els vehicles aniran a les botigues i tornaran amb un munt d'envasos recuperats gràcies a la recollida selectiva, que passaran per un procés de triatge i neteja i que triturarem el nostre molí per donar-los una nova vida. Però això no és tot. A la biofactoria també purifiquem l'aigua residual de la indústria a la nostra depuradora i l'emmagatzemem en grans basses per aprofitar-la al 100%. A més, totes les edificacions de l'agroparc són Nearly Zero Energy Buildings i 100% balanç energètic positiu. L'agroparc tindrà una demanda energètica de 15 megawatts i generarà una potència de 13 megawatts a través de les plaques fotovoltaiques, 10,2 megawatts per biomassa i 1,6 milions de metres cúbics de biogàs. Per tant, serem capaços de produir de manera sostenible l'energia necessària per a totes les demandes directes de l'agroparc. Generar energia per cobrir les necessitats de mobilitat de tots els nostres vehicles i ens sobrarà energia per abocar-la a la xarxa.
Tot això ens convertirà en el primer districte agroindustrial d'energia positiva i CO2 negatiu. Però tot aquest recorregut per aconseguir una alimentació 100% circular no el podem fer nosaltres sols. Per això obrirem l'agroparc a la comunitat, per tal que puguin comprovar per ells mateixos que és possible produir aliments 100% sostenibles. Els visitants podran collir les fruites i les verdures directament de les plantacions. D'altra banda, hi haurà un centre de formació i recerca amb conveni amb universitats locals i internacionals per formar els tècnics agrícoles del futur i convertir l'agroparc en el punt de trobada de l'agricultura sostenible del sud d'Europa. Un projecte que demostra que la transició cap a un món més saludable i sostenible és possible. I que tant de bo sigui el primer de molts a la resta del món. Ametller Origen. Pensa com menges. Menja com penses.